I la qüestió catalana ha copat avui a la baixa l'agenda dels principals dirigents polítics. El president de Ciutadans, Albert Rivera, s'ha reunit amb el president del govern, Mariano Rajoy, per mostrar el seu suport a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució amb la finalitat de convocar unes eleccions autonòmiques. També s'han reunit avui cap vespre més de 300 membres del Partit Demòcrata Català en un Consell Nacional extraordinari. El PDeCAT demana a Puigdemont que aixequi la suspensió de la declaració unilateral d'independència si el govern central aplica finalment l'article 155. Nosaltres li hem demanat que si el país pateix l'aplicació d'aquest article, llavors sí que creiem que s'ha d'aixecar la suspensió, però no abans, perquè nosaltres creiem que l'aposta pel diàleg és una aposta honesta i que de moment no està tenint la resposta que nosaltres voldríem i que, evidentment, si la resposta és el no diàleg, com és el 155, doncs, evidentment, hauríem d'aixecar aquesta suspensió.